Són les vuit i mitja de matí, continuem amb més uh, temes i amb més uh, qüestions en aquesta jornada avui en aquest dilluns, 14 d'octubre de 2009. Ara i parin atenció i ja ho explicàvem més a més uh, fa uns, uns dies. Uh, concretament ja dijous en parlàvem d'aquesta qüestió en el moment que varen sabre uh, que un jutjat uh, de Palma concretament ja uh, fet una sentència en fem, una sentència en quant a les targetes de crèdit revolving. Quines són aquestes targetes? I d'ahir unes targetes eh, que eh, s'han concedit, sobretot van lligades per pagar una sèrie de compres i eh, l'entitat bancària del Banc Sabadell ha estat eh, condemnada per aquest jutjat de Palma per usura, ja que estava cobrant a eh, una afectada per aquesta targeta uns interessos eh, que arriben o que arribaven al 40,87%. Eh, estem parlant d'una taxa i d'un interès que d'en fora i de totes totes se'n va del que solen tenir justament aquest TAE, aquests interessos, normalment quan un demana un microcrèdit, un micropréstec o algun tipus d'aquest targetes o productes similars que se'n van en torn al 20-24% d'interessos. Bé, i d'oi, Banc Sabadell, 40,87% i condemnat, com dèiem, per un jutjat de Palma, sentència en ferm, la primera que es produeix per un producte com és una targeta revolving eh, per usura, condenant a l'entitat bancària del Banc Sabadell. En parlam d'aquesta qüestió i ho farem ara ja en les persones que m'acompanyen a l'estudi. Tenc en Pau Montserrat, i és economista de Futur, com estàs, Pau? Molt bon dia, benvingut. Bon dia. I també eh, uh, m'acompanya a l'estudi el president de Consoval, que ens en Alfonso Rodríguez. Molt bon dia també, benvingut. Eh, bon uh, hem de parlar d'aquesta qüestió i, bé, de la pràctica, no?, d'usura. Eh, uh, la pràctica d'usura, eh, uh, quan ens hem quedat tots una mica, no?, al manco, ens ha cridat molt l'atenció, perquè dius, com és possible, uh, a dia d'avui, no?, parlar, uh, de l'usura. De l'usura se parlava el 1900, bàsicament, no? Eh, uh, estem al segle XXI, és a dir, entenc que no és la primera sentència, però sí que és la primera aquí a les Illes Balears, altres comunitats autònomes, aquest tipus de productes, i les targetes Revolving, eh, tinc entès que ja hi havia hagut casos no?, en què la justícia eh, havia dit precisament no?, que eh, no eren de rebut i que, per tant, eren com una clàusula abusiva o un producte abusiu. Pau, eh, tu és especialista, ets un expert. Eh, a més, eh, vull recordar que vas fer justament un llibre parlant no? de sí. les entitats bancàries no? i de les pràctiques no bones pràctiques, sinó pràctiques dolentes que empleen diferents entitats bancàries, clar, però quan parlant d'usura, quan menys, mos crida molt l'atenció. La primera sentència en ferma aquí a les Illes Balears. Sí, bé, aquí primer eh, hem de, hem de posar-nos en situació, aquí si usura Espanya, per desgràcia, no està legislada en normes modernes. La llei a que fa referència i set sentències n'hi ha una en el Suprem del 2015 i n'hi ha diverses audiències que cada audiència provincial uh, té uh, una, una decisió diferent, si bé la majoria se decanten per seu amb aquestes condicions que ara comentarem, uh, però, i ara en tenim aquí una de primera instància, uh, pues en aquest cas d'una targeta revolving del Banc Sabadell. Però hem de, hem de, primer fer senyalar que la norma que, uh, condena a susures una norma vigent a Espanya del 1908, se llei Azcárate. Uh, el, nostre Suprem el que va fer és intentar concretar sí. uh, que se suposa que és un interès desproporcionat uh, respecte al el mercat. Un interès desproporcionat. Jo parlava en principi i en el començament de que normalment quan se contrates com uns quins tipus de productes amb entitats bancàries eh, uh, necessites un préstec que necessites ràpid, no? I el, pot ser per aquesta rapidesa que pots tenir uns dobbers X en 48 hores o en 3 dies i els tens a disposició, precisament se n'aprofiten no, d'aquest tipus de condicions per uh, uh, posar uns, uns interessos, però n'he vist de 20, 24, no se'n parlava fins i tot, però un 40,87... Uh, um, no sé si diria que és un escàndol, no sé si m'he quedat curt o no, o m'ha pas. Alfonso. Bueno, sí, eh, la verdad es que eh, llama mucho la atención este que ahora nos despertemos y hablemos de este tema, porque ha salido esta sentencia donde eh, el interés que se estaba aplicando era superior al 40%. Eh, hay que tener en cuenta una cosa, cada día hay eh, problemas, cada día hay reclamaciones, cada día hay eh, muchísimas personas que eh, se encuentran en una situación... Eh, en la que por este tipo de tarjetas le están cobrando un 24 o un 25%, que esto ya es eh, una cantidad muy, muy elevada. Eh, pero no se, está, no se está hablando mucho. Prácticamente tenemos asumido que si necesitamos dinero de forma rápida o si bancariamente estamos desahuciados, tienen que abusar de nosotros. Uh -huh. Y es cuando, eh, bueno, se plantean este tipo de cuestiones. Es más, los juzgados, una vez que... Eh, se presentan demandas instando a la eliminación de la cláusula que habla del interés por considerarlo excesivo, uh, la inmensa mayoría lo que dicen es que como es una práctica general, como son todas las entidades de crédito, no se puede eh, considerar eh, extraordinario, por lo tanto uh, lo asumen también los, los tribunales como normal. La verdad es que eh, aquí eh, hay un único... Un único culpable, bueno, dos culpables. Por un lado, la avaricia eh, de las entidades de crédito, que bajo ningún concepto quieren reducir sus márgenes de beneficio. Y por otro lado, está el tema del Banco de España. El Banco de España. Que es la organización, es el organismo que tenía que estar controlando que no pasen y que no tengamos ese tipo de problemas, y no hace absolutamente nada. Y cuando lo hace, lo hace a favor de los bancos. ¿Un 25% de interés es una cosa habitual, práctica habitual, y por tanto, con que todos fan fans, cuando donan por vos, según los tribunales? No me va a ver. Yo lo primero que a señalar es que el Banco de Day, uh, según su noticia, porque yo no, sí. años, no sé si tú has tenido acceso, cobraba un 26-40% TIN, que es este, este tipo de interés nominal. que és un tipus K, K perquè uh, mm. més d'un 20% consider que una targeta és cara, però aquest 40,87 tae probablement sigui perquè hi ha qualsevol comissió per enmig. No crec que el Banco de Sabadell cobriga una targeta revolving molt per damunt del que ens estan cobrant el resta de bancs. Um, estem aquí després crec que en Alfonso, perquè en Alfonso també té molt de coneixement, per mm. parlarem d'altres productes que ningú diu res, sí. i tenen talls des del 2.000%, i surten per satèl·les, com els vivos i crediteas i totes aquestes coses, que són aquests, aquests no són bancaris, i, aquests sí que són desproporcionadament per, per damunt del mercat. Um, el tipus de les targetes de 20% és el tipus d'interès que han pagat per les targetes fa dècades. I ningú deia res, Uh, el problema no és pagar un 20% per les targetes. El que m'ho diu el Suprem, que el Suprem encara hauran d'esperar una segona i una tercera sentència perquè la primera del 2015 té bastant de dèficits, m'ho diu que un interès per damunt del doble, però ells se fixen amb els interessos dels crèdits en el consum i la banca diu que ens han de fixar en els interessos de les targetes de crèdit. Diu, si està per damunt del doble, eh, poden considerar que és desproporcionat, i si no hi ha una justificació del banc per aquesta desproporció, per exemple, li he deixat en aquest client perquè l'he estudiat i és un client d'altíssim risc, si no ho pot justificar el banc, poden considerar que és usurari. Però eh, el crèdit del 20% s'ha de posar en referència en els tipus d'interès que tenim. No és el mateix ara que els bancs paguen un tipus d'interès negatiu, per tant, estan aplicant més d'un 20% respecte a l'interès que ells cobren, en moments de bon tipus d'interès dels crèdits hipotecaris es tenen el 16%, que els hem viscut. Ja penso que aquí hi ha una bimbo... la veritat, sí. eh? hi ha una bimboia d'exageració litigiosa. És a dir, escolti, aquí és temes que els bancs no han de concedir crèdit, targetes de crèdit sense analitzar el risc. Jo entenc que els problemes que se, se, cobra un 20 o un 25% TAE, eh, perquè no analitzen el risc del client, donen a qualsevol client la mateixa targeta en el mateix cost. Aquí és on hi ha la o la part criticable de la banca vostra, pot posar un 20% tall. Això és un punt de vista molt personal. Eh? Jo mm -hmm. sempre he criticat a la banca, però de vegades, de vegades crec que també hem de posar un poc d'equilibri. De, jo entenc que se pot cobrar un 20% per un tip per una targeta de, de 3.000 euros, però a determinat client que té un risc determinat, no de forma generalitzada. Ara, això és una, una versió bastant pròpia. El Tribunal Suprem diu. La primera, que no se pot cobrar més del doble del tipus de consum. Ara, vendrà la segona, i jo ja l'abans, dirà no se pot cobrar més del de, doble del tipus de la targeta que estan a Genes 20. Uh, a mi m'ha cridat molt l'atenció, sobretot, aquesta targeta de crèdit revolving, com deia, un bon interès del 40,87% TAE. Aquesta clienta, que va dur el cas als tribunals, ho va fer, uh, a més, crec que a través no, d'una plataforma d'un portal que es diu uh, Reclama per mi. I bé, aquesta clienta uh, va, el que va fer, uh, bé, sol·licitar un préstec personal, estava vinculat a una compta corrent que ja tenia contractada per fer unes obres a, uh, bé, a casa seva, en tornar a 24 mesos. El banc també li va oferir aquesta targeta, que la revolving, amb 3.000 euros de límit, és a dir, que eh, una targeta que podria pagar plaços no? eh, les compres que anava fent i eh, que les va acceptar. Eh, aquest era eh, el, concretament el crèdit, com dic, que l'interès va arribar al 40%, 40,87. Això significa que si feia una compra amb aquesta targeta de 100 euros pagava un 40% més. Mm? Eh? 140, Sí, la verdad que también hay que tener, eh, y aquí tenemos que reconocer un poco todos, uh, cada uno nuestra parte de culpa, ¿no? Eh, este sistema eh, está totalmente prostituido. Eh, eh, en principio, ¿cómo se venden las tarjetas? Es que una tarjeta Revolving de 3.000 euros te la dan en la gasolinera. Es que vas a la gasolinera y te ofrecen la tarjeta, tú firmas y a los pocos días la tienes en tu casa. Esto a colación mm. de lo que decía Pau de que no hay un, un, un no hay un, un examen no hay de, de a qué tipo de cliente se le da eh, nosotros conseguimos eh, desde nuestra organización anular una tarjeta y un crédito a una señora que se la dieron en la plaza España había un comercial vendiendo y esta señora iba con un poquito de prisa le hicieron firmar o sea eh, por, por un lado es eh, el, cómo cómo se, se produce cómo se venden, se mercantilizan este tipo de tarjetas y además eh, que las aceptamos porque lo primero que hacemos cuando nos dicen que tenemos un, un límite de 3,000 euros y que vamos a pagar en, en, en eh, cuotas, en pequeñas cuotas, y lo aceptamos. y aquí es donde está el problema. el problema es que las pequeñas cuotas, cuando tú haces una disposición de la, de la tarjeta en revolving, eh, el problema es que la, en el 99% de los casos nunca, nunca eh, amortizas. Mm. nada más que un 10 o un 15% de la disposición que has hecho, con lo que cada vez tienes más descubiertos cada vez pagas más intereses. Ara entrem a, a amb més detalls sobre aquest tipus de, de producte i també parlarem no, de, a partir de quan se considera usura, mm? eh, que crec que és un, un tema ben interessant perquè, clar, eh, quan diuen usura ja és que eh, l'interès ja no estem parlant ni d'un 20 ni d'un 26, que ho, ho dèiem ara mateix. Eh, vos agrairia ara que sentíssiu eh, també en, en Javier López García, és, eh, director de comunicació eh, d'aquest portal recreatiu reclama por mí uh, Javier López, muy buenos días. Buenos días. Bueno, eh, una sentencia firme que tenemos aquí, <coughs> concretamente en Palma, es firme tras no haber sido apelada por la entidad bancaria del Sabadell, del Banco Sabadell. Nosotros quiero decir también que desde esta casa, desde el Grupo 4 de Comunicación, nos hemos puesto en contacto con eh, precisamente el Banco Sabadell y su gabinete de comunicación. Hemos querido también preguntar y, bueno, lo único que nos han indicado es que habitualmente el Sabadell sigue siempre una misma política, que no es en recurrir cuando el juez, pues eh, ya ha pronunciado. Es el primer caso aquí en Palma, como comento, pero bueno, ha habido también en otras comunidades autónomas. ¿Cómo les llegó el caso y tienen más casos ustedes a través de su portal de aquí de Baleares sobre este tipo de producto del Banco Sabadell? Hombre, por supuesto que tenemos más casos, pero no solo de Sabadell. Hay que pensar que nosotros andamos ya por 1.200 casos judicializados. Entonces, eh, todas las entidades se han apuntado a esta especie de moda de vender eh, no solo tarjetas revolving, sino líneas de crédito revolving, ¿no? uh -huh. que son un poco lo mismo. Y cuando has dicho que si sí, este está eh, eh, cuando es considerado usura, normal es que se esté considerando por encima del 18%. O sea, que a partir del 18% de interés ya sería usura. Eh, no, es, no es claro, hmm. porque la situación aquí es que se tiende a decir que, que hay un interés notablemente superior. No, no se establece cuándo es notablemente superior. Eso queda a decisión del juez. Hay que tener en cuenta también que la, re la ley de represión de la usura habla de las circunstancias del caso, que no solo se circunscriben al eh, poder económico, ¿no? uh -huh. sino que también a que te vendan una tarjeta de crédito sin, nece sin necesitarlo, por ejemplo, ¿no? Que es el caso del afectado de Sabadell, uh -huh. que tenía un crédito para su casa y parece que le ponen una tarjeta revolving de regalo, ¿no? Entonces, eso, ese tipo de venta, ¿no? aparte de ser muy poco transparente, eh, pues es una circunstancia valorable. Bueno, es un regalo, entre comillas. ¿eh? Sí, claro. <laughs> un regalo, entre comillas. Eh, eh, Javier, eh, yo decía, ¿cómo le, les llegó el caso? No sé hasta dónde podamos explicar, evidentemente. Mmm, dónde, ¿Cómo le llegó el caso? Y de aquí de Baleares, bueno, pues eh, sobre todo se si tienen, como yo le decía, me dice, 1.200 casos judicializados. De las islas, ¿cuántos en concreto? Si sí, los tienen mm, contabilizados. No sabría decirle. Sabemos más por entidades, uh -huh. porque al final hay que entender que le afecta a nivel nacional a cualquiera, ¿no? Eh, entonces, eh, no importa, si bien hay algunos bancos que las comercializan más, bueno, entidades financieras. Claro. Eh, entiendo que cuando eh, una persona se pone en contacto con ustedes con eh, Reclama por mí, eh, sí. porque, bueno, eh, sospechan o ven que, que les están cobrando unos intereses abusivos, ¿no?, podremos decir, eh, por parte de la entidad bancaria y con según qué tipos de producto, como en este caso el, el Sabadell con la tarjeta Revolving, eh, sí que eh, entiendo que todo esto lleva a un proceso. Eh, bueno, ustedes son una plataforma eh, de Reclama por mí, que podemos entrar a través de Internet y además tienen, bueno, pues todas aquellas cuestiones, ¿no?, que son reclamables eh, por parte del usuario eh, del cliente bancario, ¿no? no Hablamos ahora de Revolving, pero podemos hablar de otros tipos de cláusulas eh, que aplican las entidades ban bancarias y con otros tipos de intereses. Me gustaría eh, también saber, Javier, eh, precisamente, eh, cuánto se tarda, por ejemplo, porque esta clienta se pone en contacto con ustedes, entiendo que les mandan los datos, eh, que recopilan toda la información, que luego se pone la denuncia, se tramita. Eh, ¿Cuánto suele tardar un procedimiento judicial de este tipo? Depende mucho de si deciden finalmente recurrir o no. Hay, digamos, tres opciones, ¿no? Sí. Que se resuelva de manera extrajudicial, porque el caso está muy claro, o simplemente la entidad no quiere pelearlos, bien porque sabe que va a perder o porque no le interesa aparecer en medios o lo que fuera. Eh, luego hay un segundo caso que, es, que se resuelve en primera instancia. Esto suele pasar cuando el caso está muy claro, de nuevo. Un 40,87% es muy superior al normal del dinero. ¿vale? Uh -huh. Entonces, eh, el caso está perdido igualmente, ¿no? claro. eh, Y luego pues, perdemos una tercera vía que es tener que acudir a la audiencia provincial, que ya tenemos sentencias firmas, eh, sentencias firmes. Entonces, bueno, eh, si lo quieren pelear hasta el final, puede llegar a tardar, dependiendo de la ciudad del juzgado pues hasta dos años, hasta dos pero años. lo normal es que se resuelva en un año. Eh, en el caso de, de Palma, concretamente que, que nos compete eh, con esta primera sentencia firme sobre este producto bancario, como comentamos, eh, bueno, no sé si se ha alargado mucho no el procedimiento y, y bueno, si nos puede dar algún detalle de, del caso en concreto. Eh, pues se alargó menos de un año, uh -huh. vale. Entonces la tarjeta vendida era una Visa Classic, ¿Sí? que en concreto tenía un 40,87%. Y lo que dice el afectado básicamente es que se la colocaron. Entonces, eh, lo que provocó es que fue pagando intereses, fue pagando, fue pagando... Y realmente nosotros todavía no sabemos la cantidad, si le van a devolver o todavía no ha pagado todas las cantidades. Porque bueno, nosotros cuando reclamamos no tenemos por qué saber la cantidad, ¿vale? Hay sí. afectados que tenemos que han tenido un, un crédito de 10.000 euros, eh, finalmente les queda por pagar 10.000... Sí. Y les han devuelto 10.000, ¿vale? Pero otros no nos encontramos, no se encuentran en esa situación. Porque eh, todavía no han devuelto sí. todas las cantidades. El eh, principal, El yo. principal, el capital principal. Estamos Eso. hablando con el director de comunicación, reclama por mí, Javier López García. Javier, eh, me acompañan en el estudio, bueno pues eh, concretamente, es economista de Futur Legal, eh, Pau Monserrat, eh, Alfonso Rodríguez también, que es el presidente de Consuval que bueno, es eh, la asociación más importante ¿no? de consumidores de defensa de los consumidores aquí en las, en las Islas Baleares. Y Pau Monserrat, eh, creo que quiere hacerle también alguna consulta. Devante. Sí, yo, yo quería preguntarle, pues, en aras un poquitín a, a la información básicamente, yo, yo he leído en los medios que el tipo de interés nominal que cobraba Sabadell era el 26,40 y después que el TAE nos sale del 40,87. ¿Nos puedes explicar, si lo sabes, a qué se debe este, este TAE tan disparado? ¿Tiene algún algo que ver con alguna comisión que, que no sea habitual en, los, en las tarjetas revolving? o ¿A qué tiene que ver? Es que hay que entender que siempre tienen eh, comisiones un poco ocultas: eh, hay comisiones de estudio, eh, a veces las aplican después de manera unida, unilateral. Eh, cuando hay impagos, también se generan nuevas comisiones. Uh -huh. que hay que pensar que esta persona en concreto dejó de pagar en un momento determinado. Entonces tenemos Porque que entender que, que, la, que en este 40.87 ¿no? tiene que ver con las con las comisiones por reclamación de posición deudora o de impago. Hay de todo. En este caso no conozco todas las peculiaridades del caso, uh -huh. pero. Al final el TAE llega al 40,87. Claro. Eh, bueno, pues eh, el, el caso es que ahora, bueno, yo decía, hay otras comunidades autónomas eh, que también se han producido casos, que hay más sentencias en, en el resto de España. La primera aquí en Palma, Javier López García, director de comunicación de Reclama por mí. Muchas gracias por intervenir en este programa en directo y bueno, por aportarnos también un poco más de luz a todos los usuarios de las entidades bancarias. Gracias. Gràcies a ti. Adiós, buenos días. No. Bé, ara eh, sentíem no, aquestes explicacions d'en Javier López García. Eh, Alfonso, Pau, eh, bé, ho heu sentit una mica més els detalls. Eh, a partir de quan es usura? Perquè no sé si esteu d'acord, no?, precisament amb el que explicava ara mateix, que deia i A partir d'un de no?, d'en en Javier, es podria considerar ja que un interès superior en aquesta quantitat és, és usura. Això és així? Esteu d'acord, no?, Alfonso. Bueno, yo creo que usura es a partir del 7-8%, que es el, el, el tipo de interés normal en un crédito personal. Eh, lo que este señor ha dicho no ha dicho que fuera usura, lo que ha dicho es que era... Uh, Fuera de lo normal, fuera de lo habitual. El, todos están pagando en, en este tipo de créditos, se está cobrando un, un 23-24%, y esto ya, eh, nosotros desde nuestro punto de vista, es usura. Otra cosa es que los jueces, mm. en función a la ley, lo consideren o no lo consideren. Lo que pasa es que aquí hay que tener en cuenta una cosa: eh, lo que nos ha explicado este señor sí. es que es normal que haya llegado al 40,87%, porque estamos hablando de una reclamación de un crédito que se había dejado de pagar a partir de aquí indudablemente y, y especialmente en este tipo de créditos los gastos son enormes por lo tanto es normal que eh, haya llegado a ese a ese punto pero no es que la tarjeta tuviera un interés del 40% que es lo que se da a entender a través de las noticias de los medios Oh. De hecho, a ver, Javier, si no, no, no. Hay que leer la sentencia para ver. Porque si acumulamos impagos, mm. los TAEs no salen del 40%. Si acumulamos impagos, pensemos que los, las comisiones por impago, los intereses de demora, te sale una TAE a lo mejor del 100 sí, o sí. del 120%. Hay que ver. Yo me imagino que esta peculiaridad de esta tarjeta es porque tenía encima alguna comisión. d'apertura, alguna comissió d'estudi que dispara este tall, el 4087. Um, un tema que, perquè estem parlant de, sí. de targeta revolving, que jo estic segur que molta gent que m'ho està escoltant no, no té molt clar que, que és, és una, una targeta, targeta revolving i no. com se diferència una targeta Explicant. revolving d'una targeta com, de crèdit normal. I com funciona? Um, les targetes revolving, eh, poden, se diu revolving perquè per, d'inici, jo, jo tot que contaré d'un professor universitari, un titu, titular professor universitari que dona, a més, una assignatura relacionada, que me va dir que jo a no l'aeroport, que també és un puesto que és molt habitual, a l'aeroport me van recomanar una targeta, em van dir que tenia eh, molt d'avantatges per tema de viatjar, de viatjar, i tal i qual, i la vaig contratar. Fins que el primer mes me'n vaig adonar que me cobraven poquíssim, me cobraven molt poc, però clar, tot se m'acumulava. No, pagues tan poc interès i a més ho pagues d'inici. In, una targeta revol... Mai hi ha que pagar una targeta des 20, des 15... Mai hi ha que pagar una quantitat petita. Les targetes estan fetes per pagar i tornar-ho en un mes, dos mesos, tres mesos. Si no, no ho haurien d'utilitzar. Si, si volem utilitzar targetes per pagar en 12 mesos, no hem de demanar targetes perquè no estan fetes per això, aquestes targetes. Se revolving, potser pagant 30 euros en el mes. Però resulta que d'aquests 30 euros pagam 28, que són interessos, i 2 euros, que són capital. podrem pagar infinitament la, deute de 3.000 euros, si no posar una quantitat important. Mm. Aquest és el problema de la revolving, la forma de pagament. Que en lloc de tornar-ho amb un parell de mesos, tornar amb una quantitat fixa. Mai hauríem de pagar un, una targeta de crèdit amb una quantitat fixa. Mm -hmm. Perquè aquestes quantitats fixes, si són baixes, el problema que fas és que pràcticament tot és interès. Per això dèiem, duc un any pagant i no hi ha gent, no hi ha gent de capital perquè pagaves massa poc. Clar, se paga poc de, de l'amortitzat, de, lo que, de lo que tu has demanat i molt d'interès. La cultura financera de, de s'usuari mm. mitjà, de mitjà és tan baixa que no és capaç ni de fer un quadre d'amortització no és ni de veure de cada mes que estic pagant d'interessos. M'agradaria saber una cosa. Ara, eh, no? Te la donen a l'aeroport, te la poden donar a qualsevol banc de qualsevol tipus de targeta de que, que funcioni d'una manera similar, no? Els perills ja ho veiem, que pagar més d'interessos que realment de lo que ens han deixat de donar. I, per tant, per pagar la mateixa quantitat, oi, com que és poc, pagam eh, pagar un any, dos anys, tres anys, és igual, com que és poquet, eh, no? Però realment no estem quasi, quasi amortitzant, que és el que tu deies. Um, com hem d'actuar els consumidors, Alfonso, que han de fer perquè això, Uh, anant pel carrer, la plaça d'Espanya, a uh, l'aeroport, aquí, allà, uh, te poden venir amb, um, miri, aquesta targeta, molt bones condicions, pim-pam. És a dir, què han de fer, quines precaucions han de tenir els consumidors i què passa quan no sabem què, mos què estem firmant o què tenim a les mans? bueno, eh, vamos a veure, sobretot que partir de la base de que nada, nada és gratis o nada, nada és barato. Quan te ofrezcan algo y especialmente te lo ofrezcan fuera de, del establecimiento habitual en el que te dicen que, te, que es una ganga, eh, hay que huir un poquito de, de este tipo de, de cuestiones, y especialmente en el ámbito de la banca. ¿eh? Eh, lo, lo, fundamental, lo fundamental es eh, dirigirnos a las entidades de crédito habituales, a los bancos, ¿eh? que es donde... Eh, primero, si tenemos algún problema, porque luego todo este tipo de tarjetas, el problema es que son entidades virtuales que no tienen ni oficinas y que para reclamar todavía es mucho más complicado. Por lo tanto, uh, intentarlo a través del, del circuito bancario normal, habitual, y si no y es fundamental es que nos leamos las condiciones en las que nos van a dar la tarjeta, porque es uno de los mayores problemas y además lo hemos dicho y eh, las cuotas hay que saber porque lo primero que nos dicen es va va a usted a devolverlo lo va a pagar en cómodos plazos bueno pero vamos a ver va, cuáles son los cómodos plazos cuánto tiempo oh, voy a, a tardar en devolver eh, la totalidad si la utilizo esto es fundamental a mi m'agradaria saber, quan vosaltres eh, coneixeu molt aquest eh, món per part d'Alfonso com a eh, rebut totes les queixes no, i reclamacions de consumidors, eh, Pau eh, és un expert, a més, eh, amb aquesta matèria, les entitats bancàries, eh, la banca culpable, me'n recordo, no? de, del títol que... Eh, d'aquest llibre que jo feia referència també en el principi, no? del qual tu ets autor. Eh, jo no sé si teniu un còmput també, li demanaven a en, en Javier també abans, de, de quantes persones poden estar afectades per aquest tipus de productes, no només de revolving, sinó de micropréstecs i i de, i de, i de aquest tipus de productes que potser s'estan pagant uns interessos totalment abusius, però que eh, veig... Ja no sé si és que estem acostumats, ja ens va bé així, pagant un 20% i mira, ja, com que m'han fet... És com a... Tenim com a aquesta cultura, no?, que jo, que segur que no és correcte, entenc, no?, que, que bé, com ja, bé, me, me les han deixat, no?, és com si, encara si, si te, si te fessin un favor, no? Eh, uh, bé, i he de pagar un 20, he de pagar un 20. Eh, uh, quant de casos pot haver aquí a les Illes Balears? No sé si els teniu comptabilitzats, no detectats. No, la verdad es que son muchos, pero lo que muchos que con sí, sí hay muchísimas. Lo que a nosotros nos preocupa más no es los que reclaman, a nosotros nos preocupan los que no reclaman. Que esos son inmensamente eh, muchísimos más que los que realmente reclaman. El que realmente reclama es porque ya no tiene ninguna salida y porque ya no sabe qué tiene que hacer y se presenta a la oficina para ver cómo le podemos ayudar. Pero luego están los estafados silenciosos que hay miles, porque eh, es muy habitual. Es que te vas a comprar un ordenador y te dicen, te lo damos sin intereses, y lo que hacen es que te dan un préstamo de este tipo y que efectivamente quizás las primeras cuotas no te ponen intereses. Te vas a comprar a otra gran superficie y te dicen, te damos una tarjeta para que pagues tu compra y lo que te están haciendo es dándote una tarjeta revolving. Y eh, eh, somos, eh, yo creo, además eh, la inmensa mayoría de las personas que caen en este tipo de trampas son personas que eh, tienen pocos recursos económicos y que al final recurren a esto porque no tienen otra salida y luego se ven en, en un problema muy complicado. sobre todo es leer, leer y no firmar nada si no lo hemos entendido No sé jo si llegim aquesta lletra petita, Pau No, és que jo per recomanació la faria més senzilla no, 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 no hi ha que firmar targetes revolving, pur i simplement no hem de demanar una targeta si nosaltres estem en una situació de necessitat de donar les targetes de crèdit no són el nostre instrument altres instruments i probablement no tingui que veure en l'endeutament no en resoldre altres problemes. Això és la primera idea. La banca, les entitats de crèdits, perquè al el final els que donen targetes són entitats de crèdits, o són bancs o són entitats de crèdits regulades per Banc d'Espanya. La banca hauria de començar a ser responsable i, per desgràcia, com que no ho és, s'hauria de normativitzar. El nostre legislatiu, que, que, que perd tant de temps en segon quines qüestions, no ha posat una norma que mordi digui interès per les targetes quinades. Això no hem d'esperar, com us ho diguis, Tribunal Suprem, sinó que això ja hauria d'estar normativitat. I, a més, hauria d'estar prohibit i, i, i hi hauria d'haver conseqüències, que les conseqüències normals serien no poder cobrar interessos, a concedir targetes de crèdit sense analitzar risc. Nosaltres, com a banc, nosaltres no, els bancs, han de mirar qui som nosaltres, quins ingressos tenim, igual que se fa quan mos donen un préstec. Mm, I clar. si nosaltres estem en una situació de dificultat, de no poder tornar aquest crèdit, no se mos ha de deixar aquesta targeta de crèdit, han de se sentir de, de crèdit que no mos deixi. Aquí hi ha una qüestió que s'està plantejant, que és si les targetes de crèdit en general són legals o no són legals en aquest moment, perquè totes les targetes de crèdit totes les targetes de Finders quan perquè són tots els milions de, de persones que tenim una targeta de crèdit a la nostra, a la nostra, de, a, sí, a la nostra la butxaca. Mm. Uh, totes les targetes de crèdit tenen costos que estan voltant a del 20%, pràcticament totes. Per tant, són legals aquest tipus de crèdits o no? Aquesta és la qüestió. No és ja usura o no usura en general. Són legals les targetes de crèdit? I, I, en aquest moments, allà, i això, en això se queixen també les entitats de crèdits, aquesta resposta ni, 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 Alfonso. ni, ni Alfonso ni jo li podrien dir, mm. perquè ja ten dubtes de que el que ens ha dit el Suprem en el 2015 sigui il·legal. Jo penso que la generalitat de tarjeta de crèdit són usuràries, almenys sí, no sé, segons sí. el Supremo. I, sí. a estem plenament convencidos de lo que lo estamos viendo a diari. Mm, però és una cosa molt habitual. I aquí ha de dir alguna cosa. ha de dir alguna cosa. Uh, no, si no han d'esperar en, en, el tribunal i una nova sentència, uh, i el Banc d'Espanya, y les administraciones que paran fene qué sentido? es decir esto tú te y ve y, y ni gufarras. hay un problema grandísimo y que nadie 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 está diciendo nada con él y es son las excursiones que les hacen a las personas de la tercera edad que se las llevan de excursión y les venden uh -huh. aparatos en los hoteles nosotros tenemos casos de aparatos que les van a quitar la migraña que se lo financian al 100%, que son empresas que además del tipo de interés eh, altísimo que les ponen, son entidades de crédito que cuando ven que hay un buen pagador, pues ahora tenemos un caso espectacular, como a, a ven que hay un buen pagador, cuando llega la Navidad, le hacen una transferencia de mil euros a su cuenta. Y le mandan una cartita y le dicen, en el extracto de la cuenta, le dicen, le hemos ingresado, si no lo necesita, uh, puede retroceder la, la transferencia. Claro, una persona, una, un matrimonio mayor, unas personas mayores que a, a, al filo de la Navidad les ingresan mil euros, aunque no les hagan falta, al final les terminan haciendo falta. Y empezaron por comprar un aparato que les costaba 750 euros y ya le deben a la entidad de crédito cuatro mil y pico de euros. Y están pagando entre un 27 y un 28% de intereses. Y cuando llegas y presentas esta denuncia en la Dirección General de Consumo, lo primero que hacen es que te la tiran para atrás porque dicen que no es competencia de consumo porque es un tema bancario. Y los procedimientos de reclamación de los temas bancarios están muy, muy tasados. Cuando reclamas a la entidad de crédito, que es el primer paso que tienes que hacer, lo primero que te dicen es que, oiga, mire, es que este señor los había ha firmado. Y luego te vas al Banco de España y el Banco de España te da la razón pero es que la, la, la resolución del banco de españa no es vinculante para la entidad de crédito. es papel mojado. por lo tanto, al final, recurres tienes que recurrir a un abogado y como lo que instas es, es una, una nulidad de una cláusula, tienes que ir con abogado y procurador. y cuando a un viejecito que cobra 400 euros le dices que tienes que cogerte un abogado y un procurador, te dice mira, voy a dejar de pagar. i si m'embarguen me la pensió ja ho veurem. Uh, Abogada i procurador, en totes les despeses claro. que això Ui, el temps que... Es que en, Alfonso, sí, tampoc... en Alfonso, de forma magistral, ha, ha plasmat quina és la situació. Mm. La situació és que tenim un banc d'Espanya que és un convidat de pedra, Es banc d'Espanya. Primer, la seva pròpia actitud inspectora és bastant lamentable, no se'n dona compte de res fins que ja ha passat, però, a més a més, quan anem al seu servei de reclamacions, que és un pas que no mos queda més remei que seguir, després de reclamar a l'entitat i, i fer-nos per ten de reclamar a l'entitat, que normalment no fa gens de cas, anem es van d'Espanya. Si el bancs d'Espanya donen la raó i pensen que el bancs d'Espanya, per desgràcia, segueixen molt, pro consumidor, aquest informe que nosaltres han donat els bancs d'Espanya no serveix per res. Per L'únic que serveix és que quan anem a judici podrem presentar aquest informe. Però, clar, haurem de pagar procurador i abogat. Per quantitats petites eh, té sentit que un afectat que a més l'han enganat i que és evident i que és pel mar i que ha dit el nostre, fins i tot el banc d'Espanya tingui que anar a judici. No, però així està fet el sistema. I els culpables són els legisladors. Els culpables són els legisladors, perquè funciona malament perquè el nostre legislador ha donat carta blanca a la banca. Entenc que això haurà de posar en algun moment també, un pot de, de fil a la guia, perquè una llau de reclamacions han jutjat segurament. Així com si tinguéssim més cultura i educació financera, segurament estaríem plens jutjats de qüestions com aquestes, perquè qui no té un producte més o manco, no? o un micropréstec, o una targeta, i no ha mirat ni tan sols sap el que està pagant d'interessos A mi també me gustaría uh, una cosa, i sé que esto me va a reportar en enemigos que amigos. Amén. Um... Uh, que <laughs> Si ja, si ja vas així, ya ja eran malamente. Eh, también hay que, eh, especialmente en las entidades de crédito, hay la mayoría de los de los uh, problemas que tenemos en una entidad de crédito de crédito básicamente porque hemos confiado en la persona que teníamos sentada delante. Eh, y a mí lo que me gustaría es, sobre todo a uh, los trabajadores de banca, que empaticen un poquitín más. Con, eh, con los clientes. Eh, quizás es mucho más peligroso y mucho más eh, malo no ofrecer información que mentir. yo estoy completamente seguro que no hay ningún trabajador que le mienta a sus clientes pero sí que hay muchos trabajadores que no dan toda la información a sus clientes y esto nos lleva Uh, amb moltíssims problemes diaris. Recomanacions per acabar uh, aquest tema, Pau. Uh, la, totes, bé, a tots, jo crec, tots som usuaris, no? D'una manera o una altra, d'una entitat bancària, sigui per un bon o tens ingressos en nòmina, o tens un més, més volum de negoci, o ets empresari, o tens un producte, o tens un altre. Què hem de fer? Primer, si, si, de, si nos, la nostra necessitat... Primer hem d'analitzar la nostra necessitat de crèdit. De vegades, Uh, no han de demanar un crèdit, ja saps què? Un crèdit, sigui de targeta o no sigui de targeta. De vegades, uh, per, per comprar-nos una televisió de plasma de no sé quant de pulgades, no s'ha de demanar crèdit. Vos te'l vi i quan tingui aquest doble se'ls compri, i si no pot arribar mai a comprar-se aquesta tele, se'n compri una més petita. Uh, molt gastant molt de doble en coses inútils, punt primer. S'endeutament no sempre és la solució. Segon, han uh, de veure quin endeutament mos convé per les presses són les pitjors conselleres de l'endeutament. Moltes de vegades hi ha un préstec personal mm. negociat que no una targeta de crèdit. I si les targetes de crèdit siguin revolving, que les revolving haurien d'estar prohibides, no haurien de poder pagar en revolving, que haurien de pagar una part important. Les targetes de crèdit són per gastar i tornar amb un mes, dos mesos, com a molt tres mesos. Per pagar fraccionadament són els préstecs, no són les targetes de revolving. I el missatge per les entitats de crèdit, escoltin, analitzin el risc, no donin de forma generalitzada préstec perquè li surt tan rentable. I, finalment, mm -hmm. hi ha moltes d'altres crèdits cas, com són aquests minicrèdits, que veiem anunciats a la televisió, que l'han de tornar en 30 dies, que pagam un 2.000 per cent AE. I no són entitats de crèdit, sinó que són prestamistes privats. Això, que encara no està regulat i, no i, hauria d'estar prohibit també, són encara més perillosos, perquè demanem per tornar, demanant 300 o 500 euros per tornar en 30 dies, no els tornam i després mos cobren tipus d'interès de més del 1.000%, arriben en el 2.000%, eh? per tant, molta alerta, i si no sabem el que estem demanant, si no sabem els tipus que pagam, no demanem crèdit. Hem mm, de revisar ah, les nostres targetes i totes sí, les sí, nostres condicions bancàries. Eh? Y, y, y muchísimo cuidado con quien nos ofrece, porque es que ahora te llaman las compañías de telefonía móvil y además de ofrecerte una línea buena, te ofrecen un crèdit. també. I d'això, molta atenció, haurem de mirar tota la lletra petita i, i sobretot, no, abans de firmar res mirar tota, tot fil per randa. Eh? Tot, sí. a mi, si no, anem a una associació de consumidors com Consumal, com Massofin, com mm -hmm. qualsevol altra d'aquestes associacions que molt miraran el manco els papers. Sí, senyor. Uh, Pau Montserrat, eh, economista, ho deia jo, també, i futurlegal.com. Jo un molt de casos, eh, d'aquestes qüestions també aquí a les Illes Balears, i, i tot un expert en quant a les entitats bancàries, i amb aquest tipus de casos, i recomanant, i vull recomanar eh, la banca culpable, eh, eh que dèiem, eh, aquell llibre, no?, de, ja ho teniu. Des De 2012. Des del 2012, anys, però oh, s'ha de llegir. Ha s'ha Que fuera la banca reculpable. Reculpable, la segona part haurà escriure d'escriure en Pau. No, no, sí, Alfonso... Para, para al... enciclopèdia, més que un llibre, sí. Alfonso Rodríguez, que és el president de Consoval, moltíssimes gràcies, gracias. també per intentar portar llum i, sobretot, recomanacions, eh? i que no facem les coses sense llegir i sense mirar, sobretot això. Gràcies a tots dos i molt bon dia. Gràcies. Una aturada per la publicitat. Ara en parlarem també d'aquesta qüestió, la tertúlia. Avui amb Antoni Jiménez, en Albert Candela, en Pepe Tirado, però també eh, de més n'estem, ja saben vostès avui ben...